Fa un parell de setmanes, a la secció Gent del Barri, coneixíem la Maro Piso, una mataronina que dissenya i elabora disfresses per a infants sota la marca Ninona Handmade, coincidint amb el Carnestoltes i fins al 29 de febrer, Dia Internacional de les Malalties Minoritàries, posa en marxa la campanya solidària Sin Disfraz. Es tracta de la segona edició d'aquest projecte, amb el que pretén donar a conèixer una malaltia minoritària i recaptar fons per la seva investigació, donant un 20% dels beneficis de cada venda de la seva col·lecció durant tot el mes de febrer. En aquesta ocasió, la iniciativa solidària se centra en l'Alícia, una nena de 10 anys que pateix la síndrome MEF2. Es tracta d'una malaltia minoritària que causa discapacitats significatives i que, com ara, no té un tractament específic. La disfressa especial ha estat l'escollida per la campanya solidària d'aquest any. La intenció és donar a conèixer aquesta malaltia, que com que són malalties rares i les pateix molt poqueta gent, doncs les coneix molt poca gent, donar a conèixer aquesta malaltia i, en menor mesura, per les meves capacitats, doncs, recaptar fons per la recerca d'aquesta malaltia. Aquest any, durant tot el mes de febrer, totes les compres que em facin tindran una aportació d'un 20%, vale, dels beneficis a l'associació de la malaltia triada per aquest any, que es diu MEF2C.